En ciclisme, Mavi García s'ha proclamat avui migdia campiona d'Espanya de contrarrellotge. La mallorquina, que tornava a la competició després d'una lesió a l'espatlla per una caiguda a la Liège-Gastogne-Liège, s'ha imposat a la prova disputada a Castelló. La mallorquina de Movistar ha estat la més ràpida en cobrir els 19 quilòmetres i mig del traçat. En categoria femenina sub-23, Yurani Blanco ha fet bronze, també mallorquina, ben igual que Joan Martí Bennassa, que també ha pujat al tercer escaló del podi, també en categoria sub-23. És que va de blanc. No esperaba tampoco ganar. Sabía que, bueno, he trabajado muchísimo para estar bien y, bueno, relativamente hace muy poco tiempo y sabía que estaba en forma, pero viendo esta crono que era bastante llana y, bueno, el recorrido que lo vimos ayer, pues sabía que iba a ser bastante difícil.